abans, quan es començarem a urbanitzar aquesta zona, prevenint el complex de la piscina coberta, adquirí l'Ajuntament un camp que es dedicava al cultiu d'hortalisses, que veureu la primera foto, i després veieu el procediment de construcció del pàrquing. Bueno, pues al final el que se pretén és que se comporte de la forma més pareguda possible a com estava comportant-se antes el terreny. O sea, filtrava com plovia i l'havies netejava i anava als aquíferos. Sí, un aparcament convencional, però no ho és, i això ho anem a comprovar ara quan vertim l'aula i veureu que ràpid s'absorbís. Este, com diem, era un bancal de carxoferes, i abans l'aula de pluja que caïa, pues part d'ella s'infiltrava, la majoria, i part descorria per superfície. Al pavimentar-ho, nosaltres no volem tallar i se havia de fluir de l'aigua, i volem que seguisca siguent permeable, igual que ho era abans, i que l'escorrentia que pugui eixir d'aquesta zona, si plou molt, pues que siga neta i al ritme que ho feia abans, que no se produisquen grans cabals d'aigua que els cursos receptors no puguen absorbir en facilitat. Lo que sí que volem, al costat de tots els ajuntaments que estem ací i de la Diputació, volem ser partícipes d'algo que per a mi és una satisfacció. Estem ací perquè s'obrin moltes oportunitats. Estem ací perquè, a més, és algo que els nous reptes sempre ens donen compte d'allò que significa tindre la intenció de ser millors, de voler tindre nous mitjans d'empleo, de voler tindre noves oportunitats tècnicament per a poder uno ser millor i fer millors projectes. Jo crec que Benaguasil i Xàtiva som coneguts ja en tota Europa, perquè dins del projecte Aquaball estem com a dos pobles que estem ahir baix sempre peleant junt als nostres tècnics, junt als enginyers, junt al representant de la Universitat Cris. Moltes gràcies per estar ací. I totes les persones